Benvinguts a la setena càpsula formativa de la Federació Catalana d'Esgrima. En aquesta ocasió parlarem sobre la política de privacitat. Tractarem els procediments i les gestions associades a la política de privacitat. En primer lloc, val a dir que la política de privacitat no cal tornar a signar-la fins que no es modifiqui la Llei Europea de Protecció de Dades. De fet, hem iniciat aquest procés o hem incorporat aquest procés de política de privacitat per actualitzar-nos i estar en línia amb el que marca la Llei Europea de Protecció de Dades. Per tant, en principi, els federats només han d'assignar la política de privacitat una vegada, en la seva primera tramitació de llicència o, en aquest cas, en aquesta temporada 2021, que és quan hem actualitzat el procés de protecció de dades. És important, doncs, entendre que no caldrà fer aquest procés amb cada renovació de llicència. Sí amb cada nova alta, però no amb cada renovació de llicència temporada a temporada, sempre i quan no canviï la Llei Europea de Protecció de Dades, que ens podria obligar a fer un nou canvi en el procés. Feta aquesta petita contextualització, comencem a explicar que la política de privacitat la gestionem a través de la nostra eina Esquermo. És important saber que la política de privacitat s'aplica a la persona, no a la llicència de la persona. És a dir, en el perfil de la persona és on haurem d'associar-li els documents de política de privacitat. També és important que s'entengui que en el moment de sol·licitar llicència o renovar llicència no es genera automàticament el document de política de privacitat, sinó que els clubs han de demanar-li a Esquermo que enviï al federat un e-mail que conté un link per signar la política de privacitat. És per aquest motiu que és molt important que els clubs tinguin controlat que els seus federats tenen correctament l'e-mail de contacte en la seva fitxa de persones. Dintre del menú entitats, menú persones, ens assegurem que els majors i els menors tinguin un e-mail de contacte. En el cas dels majors, serà especialment important que l'apartat e-mail estigui omplert. En aquell apartat serà on Esquermo enviarà l'e-mail de contacte per la política de privacitat, l'enllaç per firmar la política. I en el cas dels menors serà obligatori omplir el nom, cognoms i el DNI del tutor. Finalment, per acabar aquesta presentació, és important que sapigueu que sense l'acceptació de la política de privacitat no es podrà tramitar cap llicència. Això és molt important. Tot i que es generi l'acció de tramitar o renovar llicència, si no està signat el document de política de privacitat, aquella llicència no es tramitarà, no es validarà, no serà efectiva. Dit això, començarem a navegar una miqueta a través del nostre sistema, de la nostra eina Esquermo. Per fer-ho, com sempre, anirem a la plana web de la Federació, esgrima.cat, i ens anirem a l'apartat de llicències. Llicències ens porta al login d'Esquermo, on cadascú de vosaltres té el seu correu electrònic i la seva contrasenya. És qüestió d'entrar-ho i accedir-hi. Molt bé. Ara ja estaríem dintre del perfil del vostre club i ja és qüestió de començar a navegar. Primer de tot, és important que, com us dèiem, les dades dels vostres federats estiguin actualitzades, especialment les dades de contacte. A tal efecte, en el menú esquerre Entitats, Persones, trobareu tota la vostra base de dades d'esportistes federats del vostre club. Entrant a qualsevol d'ells, veureu quins són els camps de contacte i els camps importants. És molt important per aquest aspecte que l'apartat e-mail estigui omplert, doncs serà
en aquesta adreça de correu electrònic on s'enviarà la política de privacitat. No només que estigui omplert, també cal que estigui omplert amb un email que sigui vàlid, que sigui correcte, que no estigui obsolet. Llavors, us demanem que reviseu bé aquesta secció d'email. Com us dèiem, en el cas dels menors, l'apartat dels tutors és importantíssim que estigui omplert. Doncs la política de privacitat, al cap i a la fi, la firmarà el tutor, no pas el menor. Per tant, són camps obligatoris el DNI del tutor, noms i cognoms. L'apartat d'email del tutor, en aquest cas, si és un menor, hauria de coincidir amb l'email que tenim en la part superior. Però on Esquermo enviarà a la política de privacitat és a l'adreça de federaciocatalanadesgrima@gmail.com, l'adreça, diguem-ne, de contacte del federat. Fantàstic. Continuem. Ens assegurem, doncs, de la informació imprescindible. Correu electrònic, com us hem dit, la informació més important, és aquí on arribarà l'email per la signatura de política de privacitat. També aprofitem per recordar-vos que el camp DNI és obligatori per tots aquells esportistes o federats que són majors de 14 anys. Per 14 o menors podem tirar amb un CatSalut, però per esportistes i federats majors de 14 és imprescindible omplir el camp de DNI o NIE. Molt bé. I ens queda explicar-vos una peculiaritat, que és que Esquermo, en cas de que diversos germans, per exemple, vulguin tramitar llicència, per exemple, 2 germans o 3 germans, que tots 3 siguin esportistes, i la família vulgui fer servir el mateix email de contacte per tots ells, en aquest cas cal que el mateix email aparegui en l'adreça de l'esportista, l'adreça de contacte de l'esportista, i també en la del tutor. Si ho fem així pels 3 esportistes, imagineu-vos que són 3 germans, i en els 3 germans omplim el mateix email a dalt i a baix, llavors ens permetrà mantenir el mateix email. Però si no ho féssim així, el programa per defecte ens diria que l'email ja està assignat a un altre federat i no es pot repetir un mateix email. Si volem repetir un email perquè tenim família que volen rebre la política de privacitat i les comunicacions a una mateixa adreça, ho hem de doblar a la fitxa del federat i a l'adreça de contacte del tutor d'aquell federat, per tant germans com tingui. Molt bé. Feta aquesta primera informació, on us hem explicat la gran importància pel procés de política de privacitat de tenir les adreces de correu electrònic correcte de tota la nostra base de dades, passem a informar-vos de com s'envia la política de privacitat. Us comentàvem que és important entendre que no quan es sol·licita llicència o renovació de llicència, automàticament el programa envia aquesta política de privacitat, sinó que manualment sempre el club ha de demanar l'enviament d'aquesta política de privacitat. Tornem a navegar per la web, entitats, persones, i ara agafarem un exemple. Seguirem l'exemple del nostre esportista Marc López Sampedro. Obrirem la seva fitxa i podrem veure com es fa el procés d'enviar la política de privacitat. Dintre de l'apartat que trobareu al final de la seva fitxa d'afegir document, ja ens surt predefinit l'opció política de privacitat i l'opció correu electrònic. Això vol dir que li enviarem la política de privacitat a través de correu electrònic i simplement hauríem de fer-li clic sobre el botó afegir. En aquest moment, Esquermo el que acaba de fer és enviar-li a aquest federat, a aquesta adreça que li hem marcat, l'email de política de privacitat que ha de seguir, amb les instruccions que ha de seguir per firmar. Aquest email
no hauria de trigar mai més de 5 minuts en entrar a la bústia de correu electrònic del federat, del contacte del federat. Sempre serà enviat des d'una adreça que en aquest cas és noreply@esquermo.org i us demanem que, si no entra directament a la bústia principal del federat, demanar-li que busqui a la seva carpeta de spam per si hagués anat cap allà al correu electrònic, tot i que no acostuma a succeir, però per si un cas busqueu dintre la carpeta de spam un cop enviat el document. Molt bé. En aquest cas, ja hauríem llançat la política de privacitat cap al Marc López Sampedro, però us volem explicar algunes altres característiques o algunes altres opcions que podríem utilitzar. Molt bé. Com podríem fer per reenviar una política de privacitat? Tornar a enviar-la, quan aquella política de privacitat ja ha estat enviat. Doncs mireu, en aquest mateix esportista que acabem d'enviar-li, amb el Marc López Sampedro, com que sabem que ja li hem enviat, aquí ara passa a aparèixer-nos aquesta secció que diu que li hem enviat, li hem afegit aquest document de política de privacitat en aquesta data i en aquest horari, i l'estat és que encara està pendent de resposta per part del tirador. Encara està en stand-by, el tirador encara no ha fet el procés. Llavors, per cas de que si es canviés o es corregís l'email del federat, necessàriament s'ha de tornar a forçar el reenviament. És a dir, imagineu-vos que aquest tirador ens comunica que ja no vol aquesta adreça de contacte, per lo que sigui, li canviem l'adreça i aleshores nosaltres el que hauríem de fer és canviar-li l'adreça i un cop canviada aniríem a aquest sobre de color taronja a enviar email ara. Primer canviem l'adreça i després enviem email i l'email li serà enviat a la nova adreça. Una altra situació que podria succeir és que el federat no trobi l'email a la seva bústia o aquest email l'hagi esborrat sense voler, doncs també, en aquest cas sense necessitat de canviar l'adreça de correu electrònic, si és simplement perquè no el troba o perquè l'ha esborrat involuntàriament, doncs també podem anar a reenviar. Aquest sobre taronja ens reenvia la política de privacitat. Fantàstic. Més opcions que aprofitem per explicar-vos són els enviaments massius de la política de privacitat. Per fer un enviament massiu aniríem a la nostra base de dades de persones, tots els nostres federats, i en aquest cas podeu veure en la columna documents quins federats ja tenen enviat i quins federats no tenen enviat un document, en aquest cas la política de privacitat. Nosaltres tenim un enviat, un no enviat, un enviat, un no enviat. Si marquéssim els checkbox del principi, ens permetria fer una acció massiva afegir document. D'aquesta manera, podríem enviar la política de privacitat de forma massiva als federats que tenen en la columna document un 0 o aquells que ens interessi enviar-los. Podem fer afegir document i política de privacitat, email, guardar. I li enviem en massiu a tots aquells esportistes que li haguem marcat el checkbox. És important que sapigueu que si marquem una acció massiva d'afegir document sobre un federat que ja té enviat el document de política de privacitat, el sistema no farà res, no li tornarà a enviar. Si volem reenviar documents que ja s'han enviat, hauríem de seguir el camí que us hem explicat anteriorment d'obrir el perfil de cada un dels esportistes i buscar el sobre taronja per reenviar-li el document. Però des d'acció massiva sobre algú que ja té documentació enviada, aquells que tenen un 1 a la columna de document, no tornaria a enviar documents de política de privacitat. Més informacions que us compartim són les següents.
Existeixen uns filtres en l'apartat entitats persones que ens permeten veure si hem, com a club, enviat la política o no la hem enviat, si l'hem enviat i l'esportista l'ha signat i si l'hem enviat però l'esportista federat no l'ha signat. És un filtre molt interessant. Nosaltres en aquest perfil de proves tenim només 4 esportistes, però de ben segur que tots els clubs teniu molt més esportistes a la vostra base de dades i és molt important disposar d'aquest filtre per saber en quin estat, ja sigui de gestió pròpia o ja sigui de gestió del federat, es troben cadascun dels processos. Molt bé. Arribats a aquest punt, també és interessant explicar-vos quins aspectes apareixen visibles en aquesta secció d'entitats persones, la ID del federat, el nom i els seus cognoms, gènere, edat, nacionalitat, club. Tot això et permet ordenar-ho. Ens podríem ordenar per ordre d'edat, en aquest cas és de menor a major edat, o podríem ordenar-lo per cognoms, ens els ordenaria també amb ordre de cognoms. I després tenim, ja més referits a tot el tema de política de privacitat, aquestes 3 columnes que hem afegit aquí. Documents, us dèiem, un 0 és que no se li ha enviat document, un 1 és que sí que se li ha enviat document. Després, l'estat en el que es troba aquest enviament de documents, un cop que l'esportista el signa. Doncs aquest esportista, Pau López Ruza, li hem enviat el document i llavors el resultat és que ha acceptat la privacitat i la imatge i també ha acceptat els butlletins informatius. Més endavant veurem què significa això. I també és informació interessant. Per últim, ens agradaria explicar-vos, que us hem posat un cas d'exemple, si tinguéssim un e-mail no vàlid o un camp buit de correu electrònic. No es permetrà la creació de llicència i tampoc es permetrà l'enviament de la política de privacitat. Com us hem explicat al principi, és imprescindible que tinguem un bon e-mail, un e-mail actualitzat de contacte del federat i si en alguna ocasió us trobeu dintre d'entitats persones aquest avís en vermell, us està dient que no hi ha opció de tramitar-li llicència ni tampoc d'enviar-li documents de política de privacitat fins que no se li afegeixi una adreça de correu electrònic. Molt bé, doncs ara veurem com es signa, com és aquest procediment de signatura de la política de privacitat. Recordareu que fa uns minuts us he presentat l'exemple on hem enviat aquest tirador al Marc López San Pedro, li hem afegit el document de política de privacitat i Esquermo el que ha fet ha sigut enviar-li un correu electrònic des del noreply@esquermo.org a l'adreça que li havien marcat a aquest esportista, en aquest cas l'adreça de Federació Catalana d'Esgrima. Jo ara viatjaré cap a la bústia d'entrada de l'adreça Federació Catalana d'Esgrima i, com veieu, m'ha entrat a les 12:00 el correu electrònic d'Esquermo No Reply, on em diu que segueixi les indicacions per signar la política de privacitat. Obrim el correu electrònic i hi ha una presentació dirigida i personalitzada cap al federat, on se li explica que per poder tramitar la llicència és imprescindible la signatura de la política de privacitat i li facilita un link per poder facilitar o per poder arribar a aquesta signatura de política de privacitat. Ara l'obrirem, però abans aprofito per dir-vos que l'e-mail aprofita per verificar les dades del federat. Li recorda que les dades que disposa la federació d'ell són aquest nom i cognoms, aquest DNI, aquesta data de naixement i aquest gènere. I els demanem que és d'especial importància que verifiquin que el seu correu, el seu DNI és correcte. També demanem que si troben entre aquestes dades alguna incorrecta, doncs contactin amb el seu club per tal que modifiquin. Els clubs podeu modificar des de l'apartat de fitxa del federat, entitats persones, les dades que l'esportista us pugui arribar a comunicar que són incorrectes o que s'han actualitzat. Molt bé, doncs l'esportista podrà accedir a la signatura del document a través d'aquest hipervincle. Per si aquest hipervincle fallés, hem deixat copiat el link directe. Accedim dintre
i ens explica tota la informació que us explicàvem del Reglament Europeu de Política de Privacitat, tota la finalitat, la legitimació, cessió de dades, tota aquesta informació que recomanem als esportistes que la llegeixin. I, finalment, el que es demana és triar els caselles finals, és la forma que li diem signatura. O sigui, parlem de signatura de política de privacitat, però no és el gest de signar amb la mà o amb la signatura habitual en paper, sinó marcar aquests checkbox i simplement confirmar les opcions i desar el document. Una vegada que això es fa, deixem que carregui el sistema perquè quedi guardada la confirmació de la política, ens confirma que els documents s'han generat i s'han signat correctament. Doncs aquí és quan, si tornem al nostre apartat Esquermo, podrem veure que entitats persones, aquest federat, que era el Marc López San Pedro, ara ja ens apareix, que abans no ens apareixia, que ha signat la privacitat d'imatge i els butlletins. Abans ens apareixia com aquest company, com el Manel Muñoz, que sí que li havíem enviat el document, però encara no havia signat i, per tant, no ens marcava quines opcions havia acceptat de la política de privacitat. Molt bé. Una vegada fet això, el club ja pot tramitar la llicència de l'esportista, una vegada que l'esportista hagi acceptat la política de privacitat. Sense aquesta acceptació de política de privacitat, el club no podrà tramitar la llicència de l'esportista. Us recordem que aquesta política de privacitat, en principi, s'accepta, assigna en la primera tramitació de llicències per nous federats o ara en la temporada 2021 per tots aquells que ja eren federats que estan renovant llicència, però com que la federació ha actualitzat ara aquesta política de privacitat, doncs ho hauran de fer per primer cop en aquesta temporada i en properes i fins que no s'actualitzi la normativa de protecció de dades, en principi no caldrà tornar a fer-ho. Molt bé, doncs l'únic que ens falta ja és passar al tràmit de la llicència i en aquest apartat us explicarem algunes novetats. Com recordeu, en aquest marge esquerre teniu l'apartat entitats i l'apartat llicències. Des de l'apartat llicències hem creat una secció nova que es diu pendents de privacitat. En aquest apartat de pendents de privacitat vosaltres podreu veure quines llicències... Bé, m'explico millor. El club, en primer lloc, ha d'iniciar els tràmits per una nova llicència o per una renovació de llicència. En aquest cas, us redrecem cap als vídeos tutorials que en el passat ja vam editar de tramitació de llicència i renovació de llicència. Un cop fet aquest tràmit, i us tornem a recordar que el fet de tramitar o renovar llicència no suposa directament l'enviament de la política de privacitat, el club pot sol·licitar la llicència abans que el federat o que el seu tutor hagi signat la política de privacitat. Però, quan això passa, el tràmit queda en pendents de privacitat. És a dir, dintre de l'apartat llicències teniu l'apartat pendents de privacitat que el que inclou és totes aquelles llicències que el club ha sol·licitat, ja ha sol·licitat, però que estan pendents de tramitació perquè el federat encara no ha signat la política de privacitat. Per tant, no són llicències que estiguin validades i correctes. Les validades i correctes són les que estan a totes. A totes no apareixen les pendents de privacitat. D'acord? És important aquesta creació d'aquest apartat de política de pendents de privacitat perquè avisa als clubs que s'hauria de perseguir o apretar una mica més aquells federats que estan aquí, a pendents de privacitat, perquè fins que no signin la documentació no seran vàlides les seves llicències, per tant, no tindran cobertura, no tindran possibilitat d'inscriure-se a competicions, etc. Tan aviat com signin aquesta política de privacitat, passaran automàticament a l'apartat totes i la seva llicència ja serà absolutament vàlida. Aquest pas de pendents de privacitat a totes és automàtic. Quan Esquermo detecta que el federat ha
signat la política de privacitat, el passa directament a totes, sense que els clubs hagin de fer cap tipus de gestió paral·lela per fer el canvi de pendents cap a totes. Doncs fins aquí seria la formació que us hem preparat per resoldre dubtes sobre el tràmit de política de privacitat i us encoratgem a que seguiu el videotutorial i en qualsevol cas de dubte doncs que pugueu contactar amb la federació per resoldre tot allò que sigui necessari. Voldríem insistir un cop més en la importància d'actualitzar els correus electrònics de tots els federats per poder fer un bon enviament de política de privacitat, amb la importància d'afegir les dades dels tutors en casos de menors, perquè són els tutors qui firmaran aquesta política de privacitat, i també amb la importància de que la política de privacitat condiciona la tramitació de llicència, de manera que sense una política de privacitat signada correctament i, per tant, en l'apartat aquell que us hem presentat de pendents de llicència, la llicència no s'activarà. Serà imprescindible l'acceptació de la política de privacitat. Moltes gràcies pel vostre temps. Desitgem que sigui d'utilitat aquest vídeo per vosaltres i, de nou, qualsevol dubte podeu consultar amb la federació per resoldre tot allò necessari. Fins la propera.